Bueno, aquí ja tenim l'estàtor, com deia, vernissat. I he posat dues capes de vernís, insistint en els filaments. Així ens queda tot més ben lligat i amb la vibració no es farà molt bé. Podeu fer-ho amb un pinzell, insistint, o si voleu estar amb vernís d'esprai, procurant tapar l'alumini que no s'embruti. Llavors, les bases s'han de polir bé allà on apoyen els cargols, polir-ho bé amb una lija ben fineta i ben net, que faci bona massa, i ja estarà. Jo ara ja aniré per muntar-ho, per recollar-ho tot fort, i conservant la marca de l'encesa. En aquest cas jo la tinc aquí. Això s'ha de fer abans de desmuntar, sempre penseu-hi, perquè si no llavors no us aniria bé l'encesa, quedaria la moto fora de temps. Bueno, continuarem. Bueno, bé, ja tenim la bobina en el seu lloc, collada. Aviam si veieu si aquí s'aprecia la marca que us deia de la marca que havia fet. Sempre coincideixi el màxim possible. I si més no, sempre sabeu que podeu jugar una miqueta amunt o avall per variar una mica l'encesa. Almenys tens la guia bona. Llavors, aquests cargols, ben recollats, un, dos i el de sota tres. I aquests dos, prèviament, jo ja els havia recollat. Normalment s'hi posa un sellador, un tipus de pasta sellador per la rosca. Jo, com que no en tenia, he fet un truquillo que tinc, que és posar-hi vernís. El mateix vernís de pintar la bobina, unteu una mica la rosca, rosqueu i apreteu fort, i llavors un cop això sec, ja amb les vibracions ja no s'afluixen. Bueno, en principi ara ja està, ara ja és qüestió de muntar el volant magnètic, la tapa, posar els fils on han d'anar al seu lloc i provar si funciona. Ja està. Bé, ja us comento una cosa, perquè això el muntar és quan es veu. Veieu que aquí hi ha uns suports de plàstic que surten una miqueta, uns tatons. Aquí també hi ha el plàstic. Aquí també, tot al voltant hi ha com unes guies de plàstic. Si us fixeu, les soldadures, com que s'ha de fer més aviat assegurar-les una miqueta bé, quedin bastant replanetes, és convenient que no sobrepassin aquests topes de plàstic. I ara aquí he hagut de tocar una miqueta, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí baix no ho sé què passarà, perquè veureu que el plat magnètic passa per dins. Hi ha d'unes xapetes, però veieu que hi ha uns topes, hi ha uns ramatges. Per l'exteriorment es veu el ramatge, interiorment es veu com sobresurten una mica. Bueno, és perquè no toquin aquí. Com que és metàl·lic, si toquessin, segurament que farien algun cruce i donien algun fallo a la bobina. Bueno, era comentar això. Jo, abans de recollar-ho tot, ho provaré, que no rossin lloc, i ja estarà. Bueno, ara us ensenyaré un cop les bobines reparades, com han quedat, per mirar els ohms. Si tancat, posem aquí els ohms, el mínim, que és de 200, que la moto no dona tanta. Doncs aquí tenim el fil el groc, que du corrent, que és el que normalment connectem, i el blanc, que també du corrent, que és el que dèiem, de 6 bobines més una. I ara comprovem la tensió que dona. Posem el vermell en corrent i busquem un punt de massa de la moto. Aquí teniu, clar, depèn de la massa us donarà alguna cosa més o menys, però bueno, posem aquí en el plat, està donant 1,4, 1,3. Quan ho tenia fora la bobina m'estava donant 1,6, 1,7.
Les masses sempre perden alguna cosa, però bueno, en principi, si està tot ben net, és això. I llavors, comprovem en el blanc, hi hauria de donar alguna cosa més. Ja tenim 1,6, 1,5, perquè hi tenim 6 bobines més una. Inclús posant altres llocs de la massa, ho veieu, 1,5. Amb el cable groc sempre tenim alguna menys de potència. 1,4, però bueno, 1,3, 1,4 és la lectura que es dona bé. Quan ho tenia directament em donava 1,7 i 1,8. Se suposa que amb les masses del xassis i tot es va perdent. Pues en principi és això, ja ho tenim. Bueno, ja ho tenim aquí tot muntat, a punt. I ara ja us vaig per engegar, aviam què passa. Aviam si funciona o no tot això. Ara engegarem, provarem les llums. Aviam. Opa. Tenim la de posició, paro, curta, llarga, llarga, intermitent. L'altra banda no funciona perquè algú hi ha, però la llum funciona. Aquí també la llum de posició. I aviam la llum de freno. Sí, també. Posició. I freno. Pues ja tenim... Doncs ja tenim una instal·lació en marx. Ja veieu que les bombilles funcionen, funciona tot. O sigui que la reparació ha funcionat bé. Bueno, espero que us hagi agradat. Ja... I aquí en principi ja dono per acabat això.